Bé, nosaltres això era un tema que hi havia gent que se'ns venia queixant feia temps perquè no estaven les voreres adaptades. Hi ha moltes barreres arquitectòniques encara per subsanar, el que passa que nosaltres considerem que són obres molt importants quan s'han d'adequar als edificis públics, però sí que hi ha unes millores urgents a fer, que en aquest cas ha vingut tot això explotat una miqueta per la reubicació de la plaça que teníem aquí a la Caixa de Pensions, que nosaltres consideràvem que estava molt ben ubicada, perquè no només ha d'estar adaptada com a plaça per a discapacitat, sinó a més ha de ser funcional. O sigui, tindre una plaça no és marcar a terra unes ratlles, pintar-hi una cadira i posar-hi una senyal, sinó a més ha de complir una sèrie de normatives i la llei ho marca molt clar. La moció que presentem no només es refereix a salvar les barreres arquitectòniques per a la gent amb discapacitat, sinó també a la gent de mobilitat reduïda, i és el que hem volgut aquí remarcar, que mobilitat reduïda implica en una persona gran, mobilitat reduïda implica que una mare amb un cotxet pugui passar per les voreres tranquil·lament, això afecta a les taules que estan als bars, que tenen el seu espai destinat i de vegades envaeixen. Les persones amb mobilitat reduïda també és això. I llavors s'hauria de fer un pla, sí que nosaltres marquem dues fases perquè considerem que hi ha unes actuacions urgents i per això els hem dit als de l'equip de govern que almenys en un mes estiguin subsanades aquestes que són urgents, regularitzar les places que tenim, perquè n'hi ha algunes de molt curioses. Jo ens hem passejat al poble, o sigui, se demana una plaça de discapacitat, resulta que és com si nosaltres la facilitem, no la facilites, compleixes la llei. El discapacitat té, per llei, té dret a tindre una plaça al més a prop a casa seva. I s'han arribat a pintar places de discapacitats al mig d'un carril de circulació, en un carrer. Llavors, bueno, adequem-ho, posem sentit únic, aquesta plaça fem-la funcional i que no quedi allí pues, com una cosa que ha sortit de no sabem on. I sobretot reubicar la d'aquí de la Caixa de Pensions, perquè allà on està, funcional no ho és. Llavors, és qüestió de mirar, de tindre empatia, mirar, posar-se a la pell d'una persona amb problemes de mobilitat i de discapacitació i veure que no és tan fàcil la plaça que els han otorgat. Perfecte, moltes gràcies. Aquesta mateixa setmana s'ha presentat, s'ha rebut la notícia de que s'han concedit 200.000 euros per la dotació econòmica de l'Institut de Móra la Nova, fruit d'una esmena presentada suposadament pel vostre grup i que va redactar a la Generalitat sol·licitant 500.000 d'euros. Tot i ser menor, de quina manera sustenteu l'efectivitat de la vostra esmena? L'efectivitat de la nostra esmena és començar per aquí, no? Després veurem si realment se redacta aquest projecte, si es tiren endavant els pressupostos de la Generalitat aquests i aquesta esmena té fruits, i l'Institut d'Escola ha de començar per redactar un projecte que durant 4 anys que portem ja amb el tema de l'Institut d'Escola encara no s'havia fet ni el projecte. Les circumstàncies han sigut bones, perquè tal com està el tema polític a nivell català, pues hem pogut fer pressió al nostre partit perquè pogués fer pressió a la Generalitat a l'hora de redactar aquests pressupostos on havia 0 euros d'inversió a Móra la Nova. I ara per almenys hem aconseguit una partida de 200.000 euros per algo tan necessari com l'Institut d'Escola del nostre municipi. D'acord, per altra banda, avui també Esquerra ha presentat una esmena sobre l'accessibilitat i els discapacitats, les places per a discapacitats. Podeu valorar el posicionament que ha fet l'equip de govern i l'eficàcia que creieu que tindrà? Nosaltres no estem acostumats com a grup de l'oposició a que des de l'equip de govern ens aprovin les mocions o les propostes que nosaltres que proposem. És grat veure que a final de legislatura l'equip de govern tingui aquesta sensibilitat de poder tirar endavant una proposta feta pel grup municipal, en aquest cas d'Esquerra, com anteriorment les dues que havia presentat Fernando en el grup del PSC. Tot el que sigui facilitar-li a la gent que té una reducció de mobilitat, tot és bo. És a dir, crec que amb això no es pot negar ningú i evidentment s'ha de fer i és una de les mancances que tenim al nostre municipi i crec que s'han de subsanar. D'acord, i en referència al tanatori, s'ha conegut la sentència que s'ha fet pública, la sentència judicial, ens pot dir el posicionament que té el partit d'Esquerra d'aquí Móra la Nova? El posicionament d'Esquerra és com ho hem anat reiterant moltes vegades.
és el posicionament al costat de la llei. Nosaltres no ens posicionem a costat de cap empresa, com han insinuat el grup de Convergència i Unió. Nosaltres el que hem estat esperant que sortiessin les sentències per a prendre posició, i el que està molt clar és una cosa, que s'han equivocat, i avui l'alcalde ha reconegut que s'han equivocat i que estan intentant subsanar aquestes errades. Però aquestes errades significa que els contenciosos les estem perdent, i encara n'hi ha alguns altres de contenciosos derivats d'aquesta adjudicació, i veurem com acaba tot plegat. Nosaltres estem preocupats, bastant preocupats sobre el tema econòmic, de lo que pot arribar a comportar este tema del tanatori a l'Ajuntament de Vilanova. Ells ho veuen d'una altra manera i nosaltres ho veiem d'una altra manera. El que està molt clar és que ho van demanar la setmana passada i ho tornem a reivindicar esta vegada, esta setmana, de que algú ha de prendre alguna decisió, ha de prendre alguna responsabilitat tècnica o política. Però el que no pot quedar-se és que aquestes errades tan greus com estan fent no quedin en res. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Vinga, gràcies.